Ué! Benvinguts! Se'n sent! Ara ens hem d'esperar que entri la gent. Aviam si entra algú i diu si encén o no. Mira, avui ho hem fet bé, a la gralla show. Sí, tio. L'altre dia no sé què va passar. Que en sabem molt. Sí. Esperem a veure què comenta la Penyuqui. Sí, a veure si ens sentim, si no ens sentim. Anem a mostrar xat, anem a mostrar el xat. Sí, a veure què ens diu la gent. Nothing to see, nothing to see. Bé, ens esperarem a veure. L'esperem un parell o tres de minutets, no? Sí. Aviam si la gent s'anima. Sí. A veure en Jordi què ens diu, si ens sent, no ens sent. Hola. Hello. Hola. Hay alguien ahí? Tots els que avui em deia que us connectaríeu a les 7 us heu oblidat, Bueno, ara són les 7. Ens hem enxufat un minut abans. Que bé queda el nano aquí al mig. Home. A l'Stormtrooper. Això diu en tamany real, però no és tamany real. No. Jo soc més alta. I aquests han de ser més alts que jo. Són més alts. Clar, els que van venir de Star Wars eren més alts. Sí, però els de la pel·li tenen pinta de ser gegants. Més alts. Hola, hola, no sé si se'ns sent. Anem a fer una verificació. Vale. Ara l'esperem. Jordi? No se'ns sent? Però tens el so posat? A veure... Per què no se'ns sent? S'està enrollant, no? Sí, todo bien, todo. Això també. Hola? Se'ns sent o no se'ns sent? Hola. No sé per què no se sent, s'hauria de sentir, l'altre dia se sentia. No se sent? No pot ser. Hola? I aquí si toquem aquí l'altaveu aquest. Hola? Hola, hola, hola? No se sent, no se sent, no se sent. Què està passant aquí? Per què no se sent? No ho sé. No, és que no entenc per què no se sent. Hola? Seguim sense sentir-se? No fotem. Sí s'escolta, sí s'escolta. Aquí diuen que sí, gràcies. Gràcies, Esther. Gràcies, Esther. Moltes gràcies. Gràcies, Esther. Benvinguda. Hola, benvinguda, Esther. Moltes gràcies per dir que sí que se'ns escolta. I comencem, mica en mica? Bueno, són les 7:02. Va, sí. Mentrestant llegeixo un fragment d'una poesia de Maria Mercè Marçal. Després us expliquem a què ve aquesta entrada triomfal. Diu així. Podríem llegir millor, de Maria Mercè Marçal. Avui tancaria el llangardaix en una gàbia, i que fos la festa dels dits, la dansa de l'eure a cau d'orella, la tendresa de la planta dels peus, l'or negre de cella i de l'aixella. Seguiria els camins que el deliri oblida amb pas molt lent, com el del bou que llaura aquest paisatge de lluna gitana. Bona, és bona. És bona. Maco, maco, maco. Per què comencem amb Maria Mercè Marçal i poesia? 2 motius. Estem al mes de març, mes de les dones. Fa una setmaneta alguns van dir que aquell era el dia de la dona, alguns ho han dit. Jo penso que és cada dia, però Sí. bé, ens farem una petita commemoració a les dones treballadores. Perquè ho valem. Perquè ho valem. I per què poesia? Doncs perquè dilluns és el Dia Mundial de la Poesia. També algú ha decidit que hi ha d'haver un dia mundial per la poesia, que hauria de ser cada dia, però hi ha un dia. Sí, el de la croqueta, per què no hi Perquè ha la poesia, home, jo penso que la poesia és important, La Totalment. croqueta, no desmereixem la croqueta. No desmereixem la croqueta. Però... Quina gana. Poesia, poesia. Total, aquest poema era un poema que trobaríeu, per exemple, a Bruixa de Dol, de la Maria Mercè Marçal. I res, arrenquem. I, bueno, arrenquem. Arrenquem. I com hem dit, aquest Twitch farem un petit homenatge a les dones escriptores. I per què no?
Aquelles que ens agraden, que ens han influenciat, que ens han marcat, o que senzillament ens han fet passar un rato. O que senzillament ens estem llegint un llibre ara d'elles. O que ens estem llegint un llibre. Doncs vinga. Exacte. Comences tu? Començo jo? Va, comença tu. Jo començo amb la Maria Mercè Marçal. Jo començaré amb la meva escriptora, dibuixant. Jo crec que és una de les meves dones, 10 dones top a la meva vida. Sí, és així, estic enamorada d'ella i pagaria per conèixer-la. I és la Pilarín Vallès. O sigui, aquesta dona, jo per mi, de petita la recordo. Jo he après a llegir amb el Pau i la Laia, gràcies a la Pilarín. Totes hem après a llegir. I la influència que deixes anar als germans, cosins, nebots, el que sigui, és la Pilarín. És la Pilarín. És la Pilarín, vull dir... A mort, Vull dir, fins a la mort. Sí. Està viva. Però... És gran, però està viva. A tope amb la Pilarín i a mi m'encanta tot el que fa. De fet, tinc la sort de tenir una litografia numerada d'ella, me la van regalar per un aniversari i encara li faig petons cada dia a la litografia aquella. Vull dir, és que la trobo increïble. I per mi és una gran dona que, a més, sé que ha influenciat altres dones il·lustradores que a mi també m'agraden molt, és evident. Si tu ets dona il·lustradora i ets de Catalunya, crec que és el referent. Crec que la Pilarín... Bueno, és que qui no coneix la Pilarín? Poca gent, per no dir ningú, almenys a Catalunya. I a part, en el seu moment no hi havia dones il·lustradores. Exacte. Llavors va ser com de les pioneres, no? I evidentment això marca. O sigui, és un dels primers referents de la il·lustració catalana. I a sobre, això és l'últim llibre que ha tret, podríem dir. Bueno, ara ha fet una edició de l'Espardanyeta, del conte aquell. Sí, correcte. Però hi ha aquest que és la seva vida. I sortiran ara, no sé si a finals de març o principis d'abril, diversos contes clàssics també il·lustrats per ella. O sigui, aquest any, Pilarín a tope. Pilarín a tope, aquest any, i sempre per mi, Pilarín a tope. A tope! A tope! Vale, segueixo? Va, segueixo. Tibali. Va, començo i així s'ho mato, no? Un moment. Va, sí, va. D'aquí parlarà la Marina, D'aquí parlarà la Marina. La passada de la Marina... amb quina autora? Amb quina autora? No serà la Paz Padilla, no, No serà la Paz Padilla. Respecte, ha influenciat a moltes dones. Vull dir, totalment. Escriptora, per mi... Aquella és la seva escriptora. És la meva escriptora de capçalera. Mira, em fico així, puc fer un Book Face Friday d'un planeta. Sí, igual. El planeta piruleta. Total, Úrsula K. Le Guin. Úrsula K. Le Guin, per mi, és l'escriptora. L'escriptora. En el seu moment també és referent, també és una de les pioneres, perquè ella es va posar a escriure ciència-ficció als anys 60, un moment en el que la ciència-ficció era 100% masculina, bueno, 100%, direm 90%. Ella, Octavia Butler i poca cosa més. No se'ns enfadi ningú. Poca cosa més, però és veritat que és la gran referent de la ciència-ficció encara avui. Va morir fa relativament, em sembla que fa 4 o 5 anys, o sigui, fa relativament poc. I bé, és una altra dona que també ha fet una cosa molt diferent. Per mi és especial perquè el tipus de literatura i de ciència-ficció que fa és molt diferent a aquella típica de naus espacials que tenim en ment, no? No és una Star Wars, no és una ciència-ficció a l'uso habitual. És potser molt més reflexiva, molt més d'experimentar amb temes socials. Ella ve de família d'antropòlegs, llavors sempre imagina noves societats. Els Desposseïts va ser el primer llibre que vaig llegir i penso que és l'obra magna d'ella, i en la que planteja 2 mons, 2 planetes, Urres i Anarres. Urres seria com el planeta en el que vivim nosaltres, que hi ha sistemes capitalistes i algun estat que es fa dir comunista entre cometes, i Anarres, que és un planeta on la societat és anarquista, no hi ha governants, etc. I, a simple vista, sembla que funciona. L'anarquista. L'anarquista. Molt millor que l'altre. Evidentment, en el moment d'entrar dona aquesta sensació que funciona, però vas veient que evidentment també té els seus fallos, no? No tot és de color de roses, però per mi és una distopia però també és una utopia i
és molt interessant perquè estem molt No, acostumats... és que el tinc pendent, aquell llibre, me l'has parlat ja fa tant. Estem molt acostumats a que tot sigui un desastre i tot sigui apocalíptic i tal, i això no, senzillament et presenta altres possibilitats de societat, no? Entre ells hi ha també de la Mascarra de la Foscor, un dels altres llibres que té, que la societat no té gèneres, i en vaig parlar l'altra vegada, a través de Madura Càride. I l'altra saga coneguda d'ella és Els contes de Terra-Mar, que ha influenciat Harry Potter, o sigui, J.K. Rowling, hi ha moltes referències, penso, també del Patrick Rothfuss, vull dir, hi ha molts autors que s'han influenciat amb ella perquè, bueno, és que és el vocabulari que utilitza, li encanta jugar amb el vocabulari, més enllà de si t'agrada o no la ciència-ficció, pot ser que no t'agradi, però literàriament és espectacular. És bona, és bona. O sigui que la recomano molt, encara que no us agradi la ciència-ficció. La recomana, en sèrio. Sí, però molt, sóc una pesada, Úrsula K. Le Guin, per favor. És que hi ha un antes i un després, de la meva vida, amb aquesta dona. Sí. Un antes i un després. La veritat és que sí. Sí. Ho sapigueu. Jo no es parlé, però és que hasta la porta tatuada, quasi, saps? Sí, no. A ella no, a ella no. Però, urres i anarres. Això no diu tothom, portar un... No. És una referència petita. Ai, no es veu. Una referència petita, allà. És que clar, fa efecte mirall i no sé. Una referència petita, però aquí la tenim. En fi, que li agrada. Imagineu-vos. Si feu el favor de llegir-la, perquè... Val, doncs jo seguiré parlant de dones i... A mi també una altra dona que m'ha marcat, aquesta sí que he tingut inclús el plaer de conèixer-la, va venir un any Va ser la relatora de la Festa Major de Granollers. I ens va agradar molt perquè, evidentment, és il·lustradora i ho va fer amb els seus dibuixos. M'agrada molt, sobretot per l'esperit crític que té. De tot. De tot. Sí. Jo suposo que algunes ja sabeu qui és, pels que no la conegueu, és, per mi, la Flavita Banana. Aquest és un dels seus 3 llibres. Jo te l'aguanto. Ella me l'aguanta. I bé, això són il·lustracions molt senzilles, blanc i negre, jo no l'he vist mai en color. No. I és això, doncs fa crítica la societat, el patriarcat i bé, critica tot el que hi ha i el que estem visquent actualment a la societat. És fantàstic. És fantàstica, ella és superactiva a les xarxes socials, potencia molt les llibreries petites, cosa que a mi m'agrada molt. Sí. També, i què més n'ha de dir d'ella? Què més? Ara se m'ha anat. Oh, caca. Bueno, té tota una saga, no? Els arxivos... Sí, això forma part de què? De la saga de 3 llibres. Els archivos cómicos, los estelares i los espaciales. Espaciales. Sí. M'encanta. I bé, aquests són 3 llibres que té més. A part, ella surt als diaris, fa vinyetes al País, em sembla que és, no? El diari del País. Sí. No, País? Sí, el País. Em sembla que el País. I això, bé, és una il·lustradora també, evidentment, que és superfan de la Pilarín, és que no ens queda una altra. I a mi m'encanta, ja et dic, sobretot el seu esperit crític, els seus llibres són molt bons i riureu amb les vinyetes. També us faran pensar, cosa que està bé, pensar de tant en tant. Sí. Mira! Hola! Hola, mira! Hola! Mi oscura Pedrí! Saluda la Harley, també. Saluda la Harley! Saluda la Harley i el Golfo! Bueno, fem un incís als llibres o què? Incís als llibres. Ara t'has cagat, Ara què em vols fer? Ara em fot... No, no et vull fer res. O sigui, què estàs fent aquests dies, Maria? Què estic... Aquests dies tenim molta feina, vull dir... Bueno, sobretot ella. Que faci aquest temps tan maco, la llibreria està plena, ja us podeu imaginar, així unes cues. Fet, la Harley saludat. I ara acabo de tirar el que us volia ensenyar. El punt del pànico. M'estic dedicant... De fet, això ho venem, Vull dir que ho vulgui comprar, ho pot comprar. Bueno, ensenya el tubito. Ve amb un tubo superxulo. Aviam, espera't, que m'aixecaré perquè es quedi a la càmera. Veieu el tubito, Coloring World Map. Val. I tu obres el tubito. Que és de la casa, anem a fer propaganda. Juega conmigo. Juega conmigo. Bueno, poneu mapa, Sí. No ens passessin. No pensessin. I tu, evidentment, aquí dins tens... Maria, estàs sent de bull. Retoladors. Retoladors. Ja et venen a dintre el pack. Ai, Maria. Evidentment, pinta. Aguanta'm els rotuladors, amiga, que són rodons i cauen. Són rodons i cauen. Home, té un tap
Jo aquests dies he vist que feies les coses com s'havien de Per fer. què? Per què té el tap? Perquè té un tap rodonet en forma de Explica-ho. posallapices, posallapisos. Cling! Ja no cauen, ja no Mira, cauen. a la taula. Ja no que no es cauen, veu. no es veu. Han anat a parar a la taula, vale? Cling! I porto 2 dies, bàsicament, 16 hores, més o menys. I hem pintat? Què hem pintat? Hem pintat, atenció, Bé, això és Això és el resultat final que hauria de quedar. Això és la llegenda. O sigui, Com com ho estem pintant? Et ve això... estem seguint aquests Estem colors. seguint una mica aquests colors, també et ve a darrere modo més senzill. Bueno, jo també m'he ficat aquí. Vacaciones. Vacaciones, vacaciones. I el tamany... Aviam, és gros, Vull dir, és Bastant. 1,50 m per 1,80 m. Quantes hores portes pintant? Dius? Porto 16 hores pintant. I tenim Canada and United States. Tenim I això. Mèxic, México lindo també. I Madagascar, que em vaig I animar. I les illes. Ai, Madagascar. Oh, que En fi, mono, doncs... Madagascar, Hauríem de tornar a veure la pel·li. Ai, ens encanta, divertidíssima. Si voleu venir a pintar, demà estaré pintant. Demà pintes, on estàs Demà estic a baix de tota papereria, on tenim Belles Arts, Quin millor lloc que pintar? les llibretes i tal, estaré pintant... Aquest any. Aquesta sessió no us fem una manualitat en directe, però us convidem demà a venir a pintar i seguim la supermanualitat. Després els hi podem ensenyar realment com va quedar al final el de l'Esa de Gramunt, si ens dona temps, no? Com anàvem, monos home, i tal. sí, fem un passeig de fotos. Clar, els hi podíem fer també. Sí, m'encanta. Passeig de fotos. Passeig de fotos. Passeig de fotos. Vale. Mentre la Maria guarda el supermapa, explico una altra autora. Una altra autora. Una altra autora. Jo, soc molt d'autores clàssiques. Porto poques actuals. Porto només una, que és la que m'he acabat de llegir. Ja està. Va. Cap problema. Cap problema, no? Escolta, parlant de dones. L'any passat, ja la vaig ensenyar, aquesta autora. Vam fer una reunió en aquell arre d'unes quantes dones que vam venir a parlar de quines autores ens havien influenciat. I avui us la torno a portar perquè no sé si cap de vosaltres hi éreu, probablement no, per tant, doncs per vosaltres és nova. Suzette Haden Elgin i Llengua materna. D'aquest també me n'has parlat, és veritat. Boníssim. Sí, és que no em dóna la vida Boníssim. de llegir. Boníssim. És un llibre... Bueno, comencem per l'autora. Estem parlant de les autores. A veure, la Suzette Haden Elgin, jo abans he dit, hi ha poques dones que escriguissin ciència-ficció. Aquesta també. Aquesta també. No li agrada, la ciència-ficció a la Marina? No, m'agrada. No No li m'agrada gens. Novel·la romàntica. Però, bueno, això tampoc. Però la ciència-ficció tampoc. I mira, ciència-ficció per un tubo, Ciència-ficció per un tubo. Aquesta sí que és més distòpica. Aquesta va ser escrita, es va publicar un any abans que el Cuento de la criada. Però fíjate tu el que ens presenta, Una societat totalment patriarcal en el que les dones no tenen absolutament cap dret. Te suena? Vox. Quasi estem arribant, Sí. Bueno, jo em referia al Cuento de la criada, però sí, ja, Vox. Sí, Vox, total. A part, és una societat molt jerarquitzada, hi ha certes famílies que tenen molt de poder i la resta són uns merdes. Sí, parlant en clar, val? Parlem amb safata, tu. Amb safata. Llavors, a dintre d'aquestes famílies hi ha unes quantes dones que tenen una habilitat, se les anomena les lingüistes. Per què? Per què se les anomenen les lingüistes? Doncs perquè són lingüistes. Quan? O sigui, això és l'any 2000 molt avançat, 2000 molt llargs, o sigui, 3.000, val? És que no me'n recordo ni si de 3.000, potser. Perquè me'l vaig llegir fa molt i això... No, és que per això et dic que me n'havies parlat també i fa temps que me'n vas parlar. Les dates em vaguen. Però bueno, en un futur molt llunyà, el planeta ja té contactes amb molts extraterrestres i segueixen trobant nous extraterrestres. Val? Llavors, aquestes dones el que fan és tenir els primers contactes amb els extraterrestres. Evidentment, els extraterrestres, el dia que ens els trobem, si n'hi ha, no parlaran el nostre idioma. No ho crec. Doncs necessitaran algú que desxifri aquella llengua, no? I aquestes dones fan això. A través d'aquest coneixement,
s'inventen una llengua només parlada per dones. Per incitar la revolta. I això, en principi, ha de sortir en un altre llibre que encara no he llegit, perquè aquí encara no ha arribat. Només ha arribat Llengua materna, la primera part, i jo en anglès no tinc els nassos de llegir-me'l. Cronos, per favor. Ja, Please. la segona part. Segona part, volem la revolta. Per favor. Revolta. Bueno, o sigui, això és un llibre fantàstic per parlar de dones escriptores, de dones, de... No? Doncs sí, la veritat, molt apropiat pel dia d'avui. Molt apropiat pel dia d'avui i m'encanta. O sigui, literàriament també és brutal, vull dir que... Mira, a qui li agradin els llibres és un amor a la llengua tan maco que val molt la pena llegir-lo. No sé què ens acabo de dir. No ho sé, però ens l'apuntem. Qui s'estimi els idiomes val la pena. S'ha de llegir aquest llibre, no té desperdici. Diguem-ho així. Vale, abans de seguir donem les gràcies a les 5 persones connectades. En sèrio, moltes gràcies, perquè si ens estiguéssiu allà nosaltres no estaríem aquí. Estaríem aquí. Hauria d'estar pintant el mapa. Val, jo ara us parlaré d'una autora que realment no la conec, però és l'autora que m'estic llegint ara. Molt bé. És una novetat que va arribar de juvenil. Jo intento llegir-me bastant llibre de juvenil perquè és molt més fàcil a l'hora de recomanar. Més, és l'experta de juvenil de la gralla. De vegades costa molt, no?, que la gent jove s'enganxi a llegir tinguent tantes pantalles i tantes xarxes socials i tantes caques. Ho fem molt bé, nosaltres, Llavors, mira, estem fent xarxes socials. Si han d'estar enganxats a una pantalla, com a mínim que recomanin llibres i algun dia s'asseguin davant d'un llibre a veure què passa. A veure, hem de dir, en favor del jovent actual, que llegeixen. Hi ha un sector de noies. Sí. Entre 14 i... Bueno, hi ha un, perquè després segueixen llegint. Sí. Que és espectacular el que llegeixen, La societat no està perduda encara. No està perduda del tot. Doncs mira, jo m'estic llegint aquest llibre, no fa ni un mes que ens va arribar. Bruna Brown, que és de la Marta Bellvei. Una cosa que m'agrada molt d'aquest llibre és que l'autora és il·lustradora. I us ensenyaré algun dibuix que ha fet, perquè jo vaig caure de cul a terra. De fet, aquest... A ella no li agraden les il·lustradores, No, a mi no m'agrada la ciència-ficció i a ella no li agraden les il·lustradores, no. Val. Jo, de fet, li vaig dir a la Marina, dic, mira això. O sigui, mira això. És art, o sigui, és art total. Jo aquesta il·lustració la trobo espectacular i, bueno... Hem de fer un book face, això. Sí, podem fer un book face a divendres, a més amb aquesta portada... Sí, el faràs tu. Jo ja vaig fer el del Putin, saps? Hòstia! Buenas tardes. Putin, Trump i Merkel era, no? Sí, tia. Em tiraran a mi la bomba nuclear directa. Ai, això ho podríem ensenyar perquè la gent no deu... Uf, ara troba'l, no? No tenim aquí el mòbil ni res. Tu ves xerrant a veure si el trobo. Val. Doncs bé, us explicaré una mica, perquè ja et dic, de l'autora poc us puc parlar. Això sí, m'agrada molt la manera com escriu. La trobo molt directa i molt fàcil de llegir, molt entenedora. És un llibre que parla d'una noia que el dia que va fer la selectivitat està allà davant de l'examen i ha de sortir corrents perquè no pot, es queda en blanc i ha de sortir corrents i se'n va al lavabo. Clar, ella decideix marxar i la manera més fàcil que troba és anar-se'n a fer d'au pair a Londres. Llavors, és això, ella decideix marxar, doncs el que li passa a partir d'aquell moment que marxa, no? I tampoc us puc dir massa més, de fet, estic per la meitat. Aviam si el pròxim tuit, o aviam si no, el pròxim tuit us el puc més o menys explicar, dir realment què tal m'ha semblat, si realment val tant la pena com de moment està semblant o no, que jo crec que sí, perquè pinta molt bé. I si no, doncs aviam si l'Instagram pengem la recomanació o alguna coseta. No sé per què no deixa d'iniciar la sessió. Tu pots seguir parlant, que veig que tens molts més llibres. Jo segueixo parlant, sí. Té bona pinta, té bona pinta el llibre, té bona pinta. Sí, jo he començat aquí a fer recopilatori de llibres i llavors he vist que tots eren de dones. Ara us vull parlar d'un llibre... És que és curiós, però jo encara que no em proposi allò de dir, va, vaig a llegir llibres de dones, no? Acabes... Ja, no sé, tampoc... O sigui, jo els llibres que... El de la Flavita Banana i el de la Pilarín sí que volia parlar avui d'elles, però els altres realment els he agafat així una mica perquè han arribat últimament i m'han deixat bastant... M'ha agradat. Doncs ara us vull parlar d'aquest. Aquest ha arribat avui, no us puc dir res. No us puc dir res, té pinta de ser així com de misteri i tal. I... Bueno, és la periodista Agnès Busquets
una noia que l'he vist bastant Agnès Busquets. Ai, Agnès Busquets. Agnès Marquès. Estava pensant en el Polònia de demà. Perdó, Agnès Marquès. Agnès Marquès, que per qui no li posi cara, és aquesta noia amb aquest somriure tan bonic. Una craca. Una crac. I a mi, com a periodista, m'agrada molt. I quan vaig veure les novetats vaig dir, te l'has de llegir. O sigui, no us puc dir res. De què va això? Jo crec que deu ser una mica allò de misteri. Són amics que se'n van de festa i la noia desapareix i cadascú té com una experiència, no? Els amics de tota la vida i la noia que desapareix per una altra banda. Una mica misteri, intriga. Sí, una mica intriga i així. Amors i amistats imperfectes, música, sexe, drogues... Que picantillo, no? I un secret conformen un relat intens, aparentment quotidià, però alhora profund, que ens sacseja. Doncs no sé, un altre que tinc pendent i aviam això, doncs, si el mes que ve el Twitch o per Instagram fem una recomanació. Molt bé. Vinga, va, tira-li. Fem un incís? Fem un incís. Com en dèiem? Food News! Food News! Food News! Pels que no veu estar l'últim mes, Food News! Food News, què són les Food News? Les notícies que ens fan patar el cap! Punt! Ni jiqui ni jaja, et fan patar el cap. Ni jiqui ni jaja, anem a compartir la notícia que us volem compartir. Oi. Ai, que ho trenc. Don't show me this warning again. Ai, que ho trenc. Pestanya. Pestanyita. La podríem haver anat buscant. És que clar, m'he liat a buscar-la a Instagram, que al final no m'ho he trobat. Bueno, és igual. On ho tenim aquí? Ara, diari ara. Compartir. Taran! Espera't, que no sé si ho veuen encara. Aquí. Mostrar en transmissió. Ho veuen. Aquí ho tenim. Ho veieu, oi? En pantalla? Tothom ho veu? Hòstia, em sembla que em sento per allà baix. Ens sentim per allà baix. Menys mal que tenim companys de feina que ens escolten. Hi ha algú que ens està escoltant i ho sento allà baix, saps? I és com, hòstia, ara dic, mare meva, eh? A veure com ho podem veure, això. 4. Oh, així m'agrada més, no? Sí. Queda més xomo. Anem investigant, això del Twitch, encara no sé gaire com va. Bé, jo suposo, a veure, algú ens diu alguna cosa, ningú diu res, suposo que tothom està veient la notícia. No és una cosa nova, tothom ho sap, vull dir, tothom que hagi vist les notícies. Netflix incorporarà 70 sèries i pel·lícules en català aquest 2022. Menys mal. Menys mal estem salvats, eh? Sort de Netflix, eh? Sort. Diu, els continguts per adults comptaran amb subtítols. I punto. Mentre que els productes infantils estaran doblats. Bueno, molt bé. Ni tant, ma. Jo no sé com estan realment de continguts infantils Netflix, perquè... No ho sé, la veritat. No ho sé. Diu, primer pas en favor, en favor del català. Sí. 200 hores de contingut per adults subtitulats en català. Ui! I 20 hores de continguts infantils doblats. 20 hores. Això que tinguis una criatura tot el dia enganxada a la pantalla. Què són 20 hores? Mare de Déu. 20 hores, exacte. I, espera't, no, però això, o sigui, hi haurà la mateixa quantitat pel gallec i el basc. O sigui, en total, 60 hores. Mare meva, Què diu? Entre les pel·lícules que tindran possibilitat de ser consumides destaquen superproduccions com The Mother, ni idea, Pinocho, molt bé, Guillermo del Toro, vale. Però és que aquestes coses ja estan subtitulades. O sigui, a mi el que em fa molta gràcia d'aquestes plataformes és que si ja hi ha pel·lis i sèries en català, per què no... No ho sé. Jo el que m'estic plantejant és per què pago Netflix, saps? Sí, és que sí, perquè cada vegada és pitjor. Bueno, total... No, perquè llavors poso Netflix, estic 10 minuts donant voltes i me'n vaig al TV3 a la carta a buscar les tresines, que ja me les conec i ja sé que m'agraden. Clar, és que no fotem. Ets com una tresina, tu ets una iaia. Tu i jo som una mica tresines. Tu te n'enrius, però jo l'altre dia el que vaig fer, No, és que... És que m'encanta. Hòstia, les tresines, Sí, les tresines, la memòria dels cargols... Bueno, un dia podem parlar de les sèries catalanes bones. Bones! Plats bruts. Comencem i acabem. Plats bruts. Aquí, una llei polèmica, va, polèmica. Aviam què diu. És un greuge contra el qual batallen entitats, Òmnium, Plataforma per la Llengua,
La tramitació de la llei de l'audiovisual espanyola va obrir la porta a posar damunt la taula la reclamació i se'ns van pixar a sobre. Això no ho diu aquí, ho dic jo. Sí, ho diu entre línies. Si busqueu la notícia al diari ara, veureu que entre dues línies ho posa. Se'ns van pixar a sobre. Pel que fa al primer punt, es va arribar a un compromís difús, ja que no es va incloure l'obligatorietat que les plataformes incorporin amb normalitat les obres ja doblades o subtitulades. Això que dèiem. Com pot ser que si ja hi són, per què no ho fan? Per tant, disposar de sèries en català, sigui via doblatge o subtitulació, depèn exclusivament de la voluntat de Netflix. O sigui, que li hem de donar les gràcies a Netflix perquè ha incorporat Senyor Netflix. 4 subtítols i moltes 2 pel·lis gràcies. en català. Gràcies, senyor Netflix. Food News, hòstia, Food News. No fa gràcia, realment. No, però algú graciós havíem de dir, saps? Alguna notícia d'aquestes que ens fa volar al cap, us fa volar al cap o no us fa volar al cap? Us fa volar al cap, oi que sí? Oi que sí? Doncs aquí ho tenim. Es veu, moltes gràcies, qui ens ha dit que es veia, eh? En Jordi, jo sí que sé qui és. Sé qui és. Jordi, hola! Hola! Buenas, buenas! Buenas. Es veu, sí. Val, doncs... És l'única persona que ens ha dit que es veia. Moltes gràcies, Jordi, perquè m'ho hem preguntat i no hi havia. Merci. Bueno, seguim. Jo faig una... Explico l'últim llibre que m'he llegit? Va, explica. Va. Seguim parlant de llibres de dones. Explica, que em queda un llibre més. Un llibre que es diu L'infam Rosalie, d'Evelyn Trouillot. El meu francès no és precisament... S'escriu Trouillot, segur que no ho dic bé. És una escriptora de Port-au-Prince. No sé si heu llegit el llibre de la Maryse Condé que es diu Tituba, la bruixa negra de Salem. He sortit de la ciència-ficció i aquestes coses. Bien, estic parlant de novel·la que podria ser històrica, però... Bravo! No m'agrada qualificar-la de novel·la històrica, tot i que passa en l'època de l'esclavitud a les Antilles, tant la de la Tituba com la de l'infam Rosalie. Aquesta podria ser com una continuació pràcticament de la Tituba. S'emmarca també en la illa d'Haití, que en aquell moment se'n deia Saint-Domingue. El meu francès és horrorós. Sí, cada cop ho està fent millor. Saint-Domingue, he de fer una boqueta de pinyó. Bueno, total, que... Estic fatal. Jo el francès, la veritat, no sé. No sé, és francès. Bueno, total. L'infam Rosalie en realitat era un vaixell negrer, que portava esclaus de l'Àfrica cap a les Amèriques. I la protagonista es diu Lisette. La Lisette és una noia que deu tenir... En cap moment ho diu, però dedueixes que deu tenir entre 18 i 20 anys. Que comença parlant de forma, més o menys conformista, no li queda una altra, soc esclava, és el que m'ha tocat, no tinc gaire cosa a fer, però està vivint en un moment en el que els cimarrons, és a dir, tots aquells esclaus que han fugit i que s'estan començant a organitzar per rebel·lar-se, està vivint en aquest moment, llavors a poc ella va obrint els ulls, però no perquè tingui grans contactes amb cimarrons, que en coneix algun, i molt bé. Todo bien. Em vinc, noi, em vinc. Ai, senyor. Bueno, total, que ella es va com empoderant, no?, a través de tot el que viu. Evidentment, ja us podeu imaginar que les seves vivències no són precisament un camí de roses. No és el més fàcil del món. No és el més fàcil del món. Està parlant sempre amb una àvia seva que li va explicant la història de la seva mare, que és morta des que era un bebè, la seva bestia, o sigui, una tieta... Una tieta. Sí, exacte. Que es veu que era una dona fora de sèrie, que a partir d'aquestes dones ella va com enfortint-se... Unes revolucionàries per l'època que t'han motivat, no? Més o menys. Bueno, no és que fossin unes revolucionàries, senzillament que van encarar la vida amb molta duresa. O sigui, el que els hi va tocar viure amb molta duresa i fins a les últimes conseqüències. Amb un parell d'ovaris. Amb un parell d'ovaris, o sigui, et podies enfonsar, no?, i desistir i dir... Clar, en aquell moment hi havia molta alta taxa de suïcidi perquè dius, hòstia, és que perquè m'estiguin maltractant, violant i que no tingui vida, doncs fora, no? S'ha acabat.
I en canvi n'hi ha que fan petits gestos de rebeldia o de senzillament de superació personal, perquè en un moment així doncs, bueno, tens aquestes possibilitats, aquestes postures que pots agafar i tal. I bé, la Lisette és molt interessant, val molt la pena, és un llibre curtet, editat per Tigre de Paper i bé, està molt bé, us el recomano. Té bona pinta, m'ha també. agradat, és l'últim que m'he llegit d'una dona. Sobre dones. I jo, doncs, per seguir amb les il·lustradores, però aquesta noia sí que em sap greu, vull dir, no és que tingui, no la conec, però sí que m'han dit que és, no sé si és de Granollers o és de per aquí, viu per aquí i ens ha enamorat aquest llibre. Sí. Ens ha enamorat. L'autora és la Gemma Capdevila i Blau 52 és una balena. Les balenes canten. Bueno, fan uns com xiulets. Jo me'n vaig enterar, o sigui, sabia que feien sons, però no sabia tant. Es comuniquen entre elles com uns xiulets. Amb uns tons, no? I aquesta balena en concret... Sons així com molt agut. Això són els dofins. Ah, és veritat, les balenes són més això que has fet tu. Vale. No passa res. Semblen, saps allò de les pel·lis de submarinis? De submarinos, que quan deixen anar les bombes aquelles de... Sí. Val, doncs això. Blau 52. Ens explica la història d'una balena que el cant que emet és d'una freqüència més alta. Llavors... Problemes. De fet, començat pel final. Sí. Mira, problemes. Si ella emet un cant a una freqüència més alta, no es pot comunicar amb la resta de balenes. Llavors, normalment, pels que no ho sapigueu, pels que no esteu acostumats a veure balenes pel carrer, tranquils, les balenes van en família. Sempre. Llavors, què passa? Aquesta balena no. I t'explica així una història, bueno, és un àlbum il·lustrat preciós. O sigui, per mi les il·lustracions que fa aquesta noia, he estat mirant més llibres d'ella. Sí, són molt boniques. De fet, va venir a signar llibres abans de la pandèmia o el Sant Jordi al límit de la pandèmia i va estar aquí firmant un altre llibre seu que les il·lustracions són precioses igual, però aquest que ens va arribar l'altre dia el vaig veure allà i vaig dir, Marina, jo d'aquest llibre em penso parlar al Twitch. I aquí estem parlant. I aquí estem parlant del llibre de la Gemma Capdevila, que no sé si havíem dit el seu nom. Doncs ens ha enamorat aquest llibre. Gemma, moltes gràcies per fer aquestes il·lustracions tan boniques i aquest llibre obra d'art. Tan curiós. Obra d'art. Una obra d'art, totalment. Vale. I què més? No tenim més llibres, no? Ja. Hòstia, avui hem anat molt de cada idea, no? Hem de fer una manualitat el pròxim dia. Hem de fer una manualitat. Bueno, no, però a veure... No m'ha acabat, No m'ha acabat. Ens queda recordar les activitats que farem, doncs el que queda d'aquest mes i així. Per aviam si us ve de gust venir alguna. També recordar-vos que queda un mes i poc per Sant Jordi. Sí, o sigui que el proper Twitch... I s'olora a un Sant Jordi una mica normal. A més és dissabte. A mi el que em fa una mica de por és això dels sense mascaretes. Sí, Argimon. Senyor Argimon. No ens flipem. Jo el dia de Sant Jordi no em penso treure el morrió si estic a botiga. Que vingui a la gralla i... Senyor Argimon. Que ens digui si realment... Vingui vostè a vendre llibres per Sant Jordi sense mascareta si li ve de gust. Jo no ho faria, Jo no ho faria. I si fos client tampoc. O sigui que us recomanem que si en aquest moment ja diuen que no es portin mascaretes, us recomanem que feu el favor de ficar-vos la mascareta, almenys a dintre de la gralla, perquè estarà a tope. I bueno, els que heu vingut ja sabeu com es posa la gralla per Sant Jordi. Crec que no cal ser més. No cal especificar. Doncs això, estem allò, Sant Jordi. Però... És dissabte. I saps què passa? Sabeu què vol dir que és dissabte? Que l'endemà tenim festa i podem descansar! No sabeu el dur que és pels llibreters, per les llibreteres? El dia després de Sant Jordi, treballar. És molt dur. A part que la llibreria és un desert i penses que estic fent aquí. Què estic fent aquí? Però estàs supercansat, però clar, s'ha de ficar tot a lloc una altra vegada. Més que res que sembla que hi hagi hagut I aquest any, pam, festa el dia següent. Festa! Què farem? He tirat el micro, perdoneu. Bueno, activitats. Parlem de les properes activitats, no? Demà,
aquí no ho he apuntat. Demà. Demà. És veritat, és demà, dia 17 ja. Demà. A veure, avui ha sortit un llibre... Hòstia, no l'he agafat. Espera. Vaig a buscar-lo. Bé, ha sortit un llibre, que és el que va buscar. Jo us dic què és l'autor, així, spoiler. És Jordi Masó. Jordi Masó, qui el coneix, és de Granollers, i ell escriu contes, reculls de contes, reculls de contes. Reculls de contes. Bueno, té una novel·la, també. Té una novel·la, principalment escriu contes. Ha sortit avui aquest llibre, Les males herbes, ara es veu. Així. Les males herbes ha sortit avui. La portada era super surprise fins avui. Per què? Perquè amb aquest llibre no només és una publicació del Jordi Masó, que és d'aquí Granollers, és un dels professors de piano d'aquí del conservatori. Perquè és pianista. I toca molt bé el pianista. Sí. Vols anècdota? Vols anècdota? Jo he ballat amb l'Esbar, amb aquest senyor, tocant el piano, composicions del mestre Ruera. És un crac. És un crac. Me l'he llegit. Jo m'he llegit al final. En exclusiva. I m'ha encantat. És bo escrivint contes. És bo aquest home. Jo, de fet, quan tu m'has dit ara, llegeix al final. T'has llegit o no? Sí. T'ha agradat tu? M'ha agradat, però això jo ho havia llegit. Perquè això és el seu relat d'aquell llibre. Això és el relat del llibre que parlava. Però llavors es pica. Aquí li fa un pique en el Pau, no? És que jo no l'he llegit el relat. Clar. No. Però aquest és el relat? És el relat. És el relat? És el relat. És el relat. Aquest és el relat. Hòstia, Ara t'ha patat el cap, amiga? Ara ja m'ha patat el cap. Jo em vaig llegir un llibre de relats que ell participava. I ella m'ha dit, llegeix això. El de Granollers... El de Granollers, 16 relats per una ciutat. Són 16 escriptors de la comarca de Granollers que van fer una història sobre Granollers, cada un conta. Està molt bé també aquest llibre, si el voleu buscar, aquí el tenim. Us el recomano molt. Són... Quants relats hi ha aquí? No sé si ho poso. Bueno, són diversos relats amb molt d'humor negre. Explora la ment humana. És brutal, és brutal. És bo, a mi m'agrada. També n'hi ha algun que barreja així la música i tal. I jo que he estudiat piano fins fa relativament poc... Però digue-ho amb il·lusió. Has fet una cara de pena, he estudiat piano. He estudiat piano. Jo que he fet piano durant molts anys. Sí! I a Borrull. No he fet classes amb el senyor Jordi Masó, hòstia, però hi ha un relat que em recorda tant a les meves classes. Per sort, la meva profe no era com la del relat, perquè flipes, 3 pobles amb la del relat. Però és que els estudis, dels que parla, les escaletes, els arpegis, i pensant, si la tortura aquesta hi era... Tu també ho vas pillar, no? Jo també ho vaig pillar, això, ja li diré, dic, hòstia, m'ha encantat aquest relat. Demà li diré. Demà li diré, perquè em toca a mi estar més a més a la presentació. Hola! I celebrarem també els 10 anys de Males Herbes. Que és qui ha editat el llibre. Per això es diu Les Males Herbes. És perquè el Jordi Masó té els altres llibres editats a Males Herbes. I això és com un llibre una mica de commemoració als 10 anys de l'editorial. És bona, és molt bona, és molt guai. Sí. Els llibres de l'editorial de les Males Herbes, si no n'hem llegit, llegiu-los. Demà ens esperem a les 7, no? Són totalment als marges. Demà us esperem a les 7 a la presentació del Jordi Masó, que parlarà amb el Ramon Mas, que és l'editor de Males Herbes. Per parlar de les Males Herbes. Brutal. A part que us ho recomano, és molt divertit. Ja podria ser una dona, el Jordi Masó. Què més tenim? Perdó. Què més tenim? Què més tenim? Club de lectura. El Club de lectura de la Gralla, el que fem ja fa un any, quasi bé, no? Que vam fer? No sé com vam començar. Si no fa l'any, quasi, eh? Quasi. Bueno, aquest dilluns, com sempre, el guia, el senyor Jordi Sánchez, un crac. Un crac de la vida. Un crac de la vida. I aquesta vegada parlem d'una mort molt dolça de la Simone de Beauvoir. Que jo li diria Bouvier, perquè és com es llegeix, saps? Bouvier. Bouvier. Beauvoir. Per tant, a mi una vegada m'han dit que has de llegir totes les vocals que no hi ha en el... O sigui, Freud? Sí. És com foie.
No? O sigui, cap de les vocals que És com foie. surten... Exacte. Foie, dius UA i s'escriu O-I-E. Exacte. O sigui, has de dir totes les vocals que no surten. Ah, Per jo tant, això ho havia entès... Foie! Jo això ho havia entès amb el Foie. foie només. Perdó, Perdoneu ja que ens esteu escoltant, Les nostres nocions de francès. No sé per què parlem d'això. No ho sé. Segueix-me el club de Sí, lectura. corramos un estúpido velo. Per favor. Una altra cosa important és el canvi climàtic. I ara direu, i què? Obrim I què? un tema. I què? Doncs no. Obrim un tema. Tot té a veure. Exacte, tot té a veure. Perquè el dia 26 d'aquest mes, És el dissabte, aquest no l'altre. és un dissabte, Fem un acte per infants. per petits, però per petits de Màxim 8 anys. màxim 8 anys. Entre 4 i 8 anyets. Farem una mica de contacontes i un taller I un taller. sobre un llibre que fa conscienciar una mica a la gent. És preciós. Es diu Et necessitem, els animals et demanen ajuda per no desaparèixer del planeta. Va. Llavors, aquest llibre què t'explica? És un llibre de José Luis Gallego. Et parlen els animals directament, et parla, doncs, per exemple, Llegeix et parla el koala, no? I ell et diu, Senyor koala, els koales Oh, són cuquíssims. Jo els tindria koales un. són poquíssims. Els koales vivim als boscos de l'est d'Austràlia. Ens passem el dia menjant fulles d'eucaliptus. Ens encanten. Relacionant-nos amb les nostres famílies i vigilant els més petits del grup. Però aquesta vida tranquil·la va arribant al final. Els últims anys, els incendis provocats pel canvi climàtic, cada vegada més grans i destructius, estan cremant els boscos australians amb nosaltres a dins. No, Cada vegada en som menys. I tu, què pots fer? Què? A la Què? segona, o sigui, primer et presenta Primer el koala et diu, oye, em passa això, que estic molt xungo. em passa això, i a la següent I pàgina el koala et diu, què pots fer? tranquil Hi ha solució. o tranquil·la, en nom de tots els koales. De tots els animals. No, és molt inventat, com que he vist aquí el Aquí ja koala. generalitzem, o sigui, en nom de tots els... Perquè, Sí, perquè el que ha dit ell jo crec que li afecta fa de representant. a més un animal dels boscos. Exacte, fa de representant, però no és l'únic. En nom de tots els animals que desapareixem víctimes dels incendis forestals, et preguem que no permetis que ningú faci foc a la muntanya. Però a més, t'animem a unir-te a tots els joves del món que estan plantant cara al canvi climàtic. Sabeu què és el canvi climàtic, no? Si hi ha algun pere que ens està escoltant. I si no, veniu, el dissabte. Veniu, aquest no l'altre. I a demanar als governs que es prenguin el medi ambient més seriosament. Vosaltres sou l'esperança més gran que tenim. I això és veritat. El futur som l'esperança més gran que tenim. Els nens i nenes que podeu ser conscients d'això i ajudar aquests animals és el més gran que teniu. Sí, perquè nosaltres ja ens l'hem... Bueno, nosaltres ens hi hem trobat al mig, Sí. no? Una mica. I us recomanem aquest llibre. Us diem si voleu venir el dia 26 al taller. I a part que hi ha també, El dia 26 i 27, hi ha a l'auditori, si voleu anar. Ah, exacte. Això està marcat, de fet, a dintre de la programació de l'auditori de Greta i els Trihumans. Sabeu què és la Greta Thunberg, no? Doncs és una obra sobre la Greta Thunberg. I hi ha diverses activitats entorn d'això i nosaltres farem aquest taller contacontes de Et necessitem. Dissabte, Fem nosaltres. Dissabte, dia 26 al matí. A les 11:30. Ens podeu veure en directe. 2:45. Vull dir també que aquell dia hi ha una convocatòria de World Wild Foundation, no? Es diu així? Sí. Que és una hora pel planeta i consisteix a partir de 8:45 a pagar una hora a la llum. Llavors, és una crida que farem també el dia del taller, que ens assumem tots a... 8:45, de què? De la nit? De la nit. Sí, nosaltres no hi serem, però bueno. Anava a dir, no tancarem més tard per tancar la llum, No. Nosaltres tancarem la llum a l'hora que toca. Però a casa vostra també ho heu de fer. Val? Una protesta de... Una horeta. Apagar la llum, una horeta. Exacte. Total, així s'estalviareu, perquè amb el car que està a la llum, doncs, saps? O sigui per sumar-se a la reivindicació... O per estalviar llum, tot suma. Tot suma. Una espalmeta i vinga. O us aneu a prendre algú. Ah, no, que llavors el bar estarà obert a la llum, clar. No, corramos un estúpido velo. Què més tenim? Ens aneu al cine, que allà no hi ha llum, no? És que... També hi ha llum al cine. Gaia! És que no t'arreu hi ha llum a l'aire, sí. Res, que agafeu les cerveses a la nevera i us n'aneu al carrer. No les endolleu a la nevera, que es fan molt bé les coses. Exacte.
O sigui, simplement no l'obriu durant una hora. Exacte, hi ha coses que mala sort. Vale, què més tenim? Estem dient moltes tonteries avui. Ja. Perdoneu, El 31, el dia 31, dijous 31, el nostre profe del club d'escriptura, ara estan fent classe. El club d'escriptura, el taller d'escriptura, perdó, el taller d'escriptura. És cert que és dimecres. El gran Xavi Barroso, que va escriure L'Avinguda de les Il·lusions. I ara ha tret un altre llibre de novetats. Va ser un best-seller. Que ara no em sortirà el nom. Hòstia, no m'he apuntat. De fet. Anem a fer la llamada del comodín? Llamada del comodín. Llamada del comodín. Aquí truquem. Ara anem a trucar a algú de la botiga perquè ens recordi com es diu l'últim llibre de Xavi Barroso. Home, no li ama ningú gaire. Un petó, Xavi, per cert, que és que havia anat amb el col·le, saps? Pobre nano, i estem aquí. Truquem al Jordi, que sap que estem fent. Truquem al Jordi. I que sap que estem trucant. 211. Hola! Hola! Estàs en directe. S'està divertint, eh? A veure, Jordi, com es diu el nou llibre del Xavi Barroso? A veure, diu... Aviam. És la llamada del públic, eh? Això és improvisat, perdoneu, eh? Sí. En sèrio. És que ens va sortir també el primer dia que hem anat de sobrades. Nunca seràs inocente! Moltes gràcies, Nunca Jordi. seràs inocente. I de moment només ha sortit en castellà. L'Avinguda de les Il·lusions era castellà i català. Sí. Aquest de moment només és en castellà, pels que us el voleu llegir. No és la continuació de l'Avinguda de les Il·lusions. De fet... Però està ambientat a Barcelona, com el primer. Ah, exacte. Qui li agrada la novel·la històrica de principis de segle, no? Ambientat a Barcelona, pues, un gran, el Barroso. Clar, havia anat a mi classe. Ah, és veritat. Un altre cotilleo, eh? És que està tot... És molt fort. Abans no he dit que el Jordi Masó havia anat a classe de piano amb ma mare. Ah! El loro, que vingui un dia a mare en Pànic en directe. El loro! No estàvem tan mal, va venir a l'última presentació del Masó que vam fer... Ara aquí es demostra que Granollers és un mocador ple de mocs, perquè estem tots aquí. No ho he dit, és veritat, aquí estem tots en contacte. Molt fort, en fi. I bé... Què més? I ens n'anem a l'abril, el dia 2 d'abril, que deu ser, és un dissabte. Sí, que és l'últim club de lectura. Fem l'últim club de lectura de Trenquem Armaris, que és un club de lectura de temàtica LGTBIQ. I totes les lletres que facin falta, més. Val? Que el presenta la Mariona Red Bull. Una grande. Alter ego de Jordi Sánchez. Sí. I aquesta vegada parlarem del llibre de la Fàtima Das, l'última, la més petita. I veus, convidem a venir. Per apuntar-vos, hem parlat de dos clubs de lectura, el de dilluns, que és una mort molt dolça, i el de Trenquem Armaris, l'última, la més petita. Encara us podeu apuntar. Només heu d'enviar un correu a activitats@lagralla.cat i vinga. I a la Dolors doncs, us inscriu i veniu a xerrar. Hi ha molt bona gent, en els clubs de lectura. S'ho passen teta. S'ho passen teta, sent riure. S'ho passen teta. Amb el Jordi, Mariona, estupendos. I què? Què més? Ens deixem alguna cosa? No. Havia d'ensenyar fotos de la... Sí! Mira, us podem ensenyar una mica de fotos de l'Isadora. Però aquí no ho tenim. No m'ho importava. Però no està la W aquí? Aquí no hi ha W. Espera't, potser sí. No, aquí no hi és. No tenim aquí els arxius adjunts. Com a molt us podem ensenyar lo de l'Instagram. A veure, clar, em vam penjar, és veritat. Ens ho hem passat tan bé? Sí. Ai, per cert, això no ho hem dit. La Harriet Muncaster és l'autora d'Isadora Munn, de Mirabel, de la Victoria Stitch. És igual! És igual, i a part, per mi, és una craca. O sigui, va estar pràcticament tot el dia contestant els nostres posts, els posts de la gent que venia disfressat. O sigui, de debò, moltes gràcies. Thank you, Harriet. No crec que ens miris anglesa, nosaltres només parlem en català aquí. Però de debò que un 10. Des del moment de les manualitats fins, durant tota la festa del dissabte aquell va estar
A tope. Bueno, ella va anar comentant A les tope. fotos que I penjaven, ja et dic, sí, si entreu al nostre Instagram veureu els comentaris d'ella. Una crac, la Harriet. Ah, aquí ho tenim, Ai, aquí ho tenim. Ara, tants! un moment que us ho ensenyem, un moment que no Compartir pareu. pantalla. Ai, no, que això no és. Això som nosaltres a posteriori. Compartir. Compartir. Pestanya de Chrome. Aquí ho tenim. I Instagram. ahí. Compartir. Mireu-nos. Mireu-nos, espectacular, eh? Espera, que no ho veuen. Ai, que no ho veieu. Mostrar. Ai, què està passant? Ara. Mira el Miguel. El Miguel era la més guapa de totes. Era un crac. I va anar una noia a cert moment, es veu, que li va dir: estàs increïble, Isadora Munt, m'encanta la teva disfressa. Estava genial. Anava molt guapo. Anava molt guapa. I... tot això... I què més els hi volíem ensenyar? El del Face, és veritat. Aviam si ens trobem. Tot això, espero que ens seguiu a la llibreria La Gralla, a l'Instagram, que pengem... Cada dilluns fem la recomanació. I a part, llavors, els altres dies anem penjant coses de... I tonteries una rere l'altra també en fem, Sí. Ai. Ai, jo crec que ens l'hem passat, No. Perquè aquí encara hi ha... recomanacions... Mira, mireu això, Que fort, Tenies els ulls del Putin, tio. Els ulls del Putin... Ho haguéssim sapigut. El cap del Trump. Del Trump i la boca de la Merkel. Ja no tenim cap de... bueno, Putin el tenim allà fent... Hòstia, el Putin, tio. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Heavy, Bueno, total, això, esperem que ens seguiu a l'Instagram de La Gralla perquè us enterareu de novetats i cosetes que passen. I de vegades fem sortejos també, Fem sortejos, a les stories sempre trobareu tota la programació penjada, vull dir que és interessant que ens seguiu. Has vist? Heu vist això? Que és mono. Posa'ls-hi. Aquest llibre és nou també. Ai, no se sent aquí. Bueno, l'heu d'escoltar. Si ens seguiu a Instagram, ho veureu. O sigui, ens heu de seguir a Instagram per veure. I què més? Doncs jo crec que ja està, no? Donar molt les gràcies a les persones que avui ens heu seguit. Sí, som uns cracs, moltes gràcies. Sí. Ben aviat us informarem de quan serà el pròxim Twitch. Que ja veurem el dia, no? Sí, ara ja es complica més. Amb això de Sant Jordi anem una miqueta... La gent es pensa que és un dia, però ja fa dies que ho preparem, és molt cansat, però ho fem amb molt de gust. I això, que si tenen alguna notícia que vulgueu que comentem, algun suggeriment, si voleu que fem alguna manualitat... De fet, mira, poder el que ve no, però l'altre podríem fer algun joc de taula, d'aquests que tenim a la botiga, saps? Una partideta en joc de taula... De fet, vam dir que ho faríem, O alguna cosa així. Sí, ho tenim pendentíssim. Llavors, això, que estem obertes a qualsevol suggeriment, com si, no sé, voleu que us llegim un tros d'un llibre. Sí, tant. Així que, bé, teniu propostes? Va. Propostes? Podeu venir a la llibreria a dir-les, podeu fer-les per mail, com us vagi millor. Exacte. I no, doncs... Doncs ja està. Volia acabar, és veritat! Hem començat, per qui no ho hagi sentit, amb una poesia de Maria Mercè Marçal, que està dintre del llibre de Bruixa de Dol, i acabarem amb un... Aquest any és l'any de Gabriel Ferrater, així que acabarem també amb una poesia en commemoració del dilluns, que és el Dia Mundial de la Poesia. Gabriel Ferrater, de Nuces Pueris. I si ens seguiu a l'Instagram, el dia de la poesia trobareu coses xules de poesia, evidentment. Sí, us recomanarem poesia i llegirem poesia. Us llegeixo un llibre que es diu Fi del món. És el fi de l'Instagram, del Twitch d'avui, però Fi del món. Puc repetir la frase que s'ha endut al teu record. No sé res més de tu. Aquesta insistent aigua de paraules, sempre creixent, va ensolciant els marges de la vida que vaig creure real. La terra pedregosa i fatigosa de caminar... Flipa el vocabulari. Sí. I els arbres que em farien els ulls amb la branca delicada, tan vivament maligna, convincent amb la prova millor, la de les llàgrimes, sembla que no en sé res. Es van donant a l'amplària grisa, gespiada d'esperma pàl·lid embafós. Tot cau amb una fresa lenta i molla i flota sense figura o s'enfonsa per sempre. Tot fa sentit, només sentit.
tot és tal com ho he dit. Ja no sé res de tu. I aquí s'acaba el Twitch. Ara he de finalitzar stream. En stream.